És l'arribada del president de la comunitat, Francesc Camps, a les instal·lacions de l'empresa Celestica. L'alcaldessa de la Pobla, acompanyada del president de la companyia, Craig Mulhauser, i del vicepresident del Consell, Vicent Rambla, entre d'altres, el reben a esta empresa ubicada a la Pobla. Estan ací per a celebrar la inauguració de les noves instal·lacions de Celestica, el resultat d'una remodelació que culmina la primera fase del pla de transformació de la planta. Una inversió de 5 milions d'euros que es tradueix en l'equipament d'aquest espai, la seva renovació tecnològica, així com la creació de 2 noves línies de producció. Durant la visita a la planta els acompanyen també altres directius de l'empresa, així com alguns dels seus clients més importants. Veuen de prop el treball que cada dia es desenvolupa dins esta empresa de la Pobla que després d'un període difícil ara veu l'aposta a llarg termini que des de la companyia s'ha fet per mantindre esta filial, una aposta que s'ha afiançat també per la col·laboració entre govern i indústria. Nuestra inversión en España y en Celestica en Valencia será a largo plazo. Nosotros vamos a trabajar con ustedes para construir un ejemplo puntero en el mundo de lo que los gobiernos y las empresas deben de hacer conjuntamente. Per tal d'adaptar-se a les noves necessitats del mercat, l'empresa ha redimensionat la seva planta passant dels 40.000 als 10.000 metres, dins els quals es vol desenvolupar un servici d'alt valor afegit com disseny i enginyeria i aprofitar així els diferencials amb què altres indústries com l'asiàtica no poden competir, un fet que ha volgut destacar el president de la Generalitat. Celestica en la Comunidad Valenciana es un ejemplo de no haber bajado los brazos ante otro tipo de países o lugares en el planeta que pueden estar fabricando en estos momentos en otras condiciones, pero que creemos que tenemos capacidad suficiente para ser competitivos, estamos en el mercado, tenemos a la mejor gente y tenemos la mejor disposición para que este tipo de industrias continúen realizando sus proyectos en nuestro territorio. Amb la seva nova estratègia, l'empresa Celestica ha tornat a generar beneficis, el que suposa també la creació de llocs de treball, un dels motius que s'ha valorat molt positivament des del Consell. Gracias porque generan empleo y generan seguramente con otro tipo de empresas que vengan a colaborar con esta empresa más empleo, multiplicarán por 2, por 3. Está contenta la alcaldesa, estoy contento yo, estamos contentos los ciudadanos de la Comunidad Valenciana y le puedo asegurar, querido consejero delegado de Celestica, que hoy veo una industria y veo empleo, veo personas que están trabajando y eso para mí es lo más importante que puede haber en este momento. I és que si farà un any l'empresa aplicava un expedient de regulació amb 260 afectats, ara amb aquest impuls l'empresa torna a generar beneficis i a veure resultats. Un projecte que ha passat, coneguem en la Pobla, per una situació difícil, avui es comença, diguem, una altra història en la que consolida el que ha dit el president. Jo crec que sobretot llocs de treball. És important que aquest projecte, quan tot al començar, quan es començava la situació, la por estava en si s'anava a desaparèixer la fàbrica i en ella tots els llocs de treball. Han passat una mala situació, però jo crec que avui per avui això demostra que n'hi ha un projecte consolidat, que n'hi ha un projecte a mig i llarg plaç, el que vol dir que molta gent va tindre empleo. L'alcaldessa de la Pobla ha volgut destacar també la importància de l'ocupació en un moment complicat al que les xifres de desocupació són preocupants. Jo crec que això a la Pobla li fa molta falta, a la comunitat en general, i sobretot que va donar treball i va seguir en un projecte que a lo millor no sabíem si seria duradero o no, i això vol dir que va a llarg plaç i que la cosa se va consolidar, el projecte s'estan buscant moltes eixides, ens està encontrant molta gent avui encarrega els seus projectes així, tenim en compte que Celestica és fabricant i després els proveïdors externs s'encarreguen de comercialitzar. Jo crec que n'hi ha molta il·lusió i molta passió en el projecte de Celestica i això ens favoreix a tots els valencians i valencianes perquè vol dir que tindrem el que volem i el que necessiten les nostres famílies, que és treball. Entre els assistents també el regidor Sebastià Tamarit, qui també va assenyalar el pas endavant que es dona ara des d'esta empresa, que des que va néixer de mà de la companyia IBM ja porta a la localitat més de 30 anys. Després d'estar 32 anys treballant en l'empresa, avui, a més de nostàlgia, és un dia també d'alegria, perquè veig que s'ha consolidat, han fet el que tenien que fer per poder tirar avant, que estava en una situació molt complicada, i
avui ens ho han confirmat el CEO a nivell mundial de que han fet una aposta per València, per la Pobla, i és una aposta a llarg futur, ho ha dit molt clar, i jo crec que és un dia important per la Pobla de Bona també en quant al tema de treball, que desgraciadament tots ho sabem que està molt complicat i molt difícil. Un treball que ara amb les noves línies de producció de la Pobla es materialitza en la creació de productes i serveis per a sectors com el de la sanitat, la defensa, l'aeronàutica o les telecomunicacions.